Avui us prepararem arròs de tardor. A continuació, els ingredients. Recordeu que ho podeu consultar a la capçalera. Que gaudim molt amb els arrossos no és cap secret. Aquest, concretament, està fet amb productes d'aquesta temporada, la tardor. Mireu, mireu, us heu fixat en la seva cremositat? Va, quedeu-vos i veureu com ho fem. El primer que farem serà posar els ceps deshidratats en un bol amb 300 ml d'aigua. Que quedin ben coberts, Els deixarem hidratant-se un mínim de 2 hores. Ara continuarem amb la ceba i el pebrot verd. Nosaltres hem escollit ceba blanca, però podeu utilitzar qualsevol tipus. La ceba la picarem més aviat petita. I farem el mateix amb el pebrot. Netegeu bé el pebrot, que no quedin llavors. Ho posarem tot junt en el mateix bol. Posarem un raig d'oli a una cassola. El Jordi va fer servir l'oli perfumat de farigola i romaní. Si voleu la recepta, us la deixem aquí dalt. A continuació, posarem la ceba i el pebrot picats. Afegirem un xic de sal. Donarem 4 voltes per barrejar-ho i ho tindrem uns 30 minuts, perquè volem caramelitzar-lo. De tant en tant anirem tirant-li brou perquè no s'enganxi a la cassola. D'aquesta manera no quedarà sec i evitarem posar massa oli. Mireu, així estarà quan porti 15 minuts de cocció. I així quan porti 20. Una mica més de brou? Sí, molt millor. Ara ja haurem arribat als 30 minuts. I fixeu-vos, això ja ha quedat ben marronet. Anirem incorporant els rossinyols i ho integrarem bé a la cassola. Posarem el foc a intensitat mitja i anirem donant-li voltes. Ho deixarem uns 2 minuts cuinant-se tapat. A continuació, incorporarem els ceps, que ja els tenim hidratats. Vinga tots, no us deixeu cap cep. Iep, guardeu l'aigua. Els deixem uns 5 minuts donant-li unes quantes voltes. Entre bolet i bolet, escalfarem el brou d'escudella. Però no descuidarem la cassola. Ara afegirem els pinetells i també la carbassa. Integrem tot bé
i ho cuinarem durant 2 minuts més. Seguidament, incorporarem l'arròs bomba. Ho barrejarem tot bé i li tirarem el vi ranci. Pujarem una mica més al foc i ho deixarem 2 minuts. Ara serà el moment d'abocar el brou a la cassola. Deixarem coure l'arròs durant 15 minuts. 10 minuts a foc fort i 5 a foc mig. Sabeu que us podeu subscriure al nostre canal i tocar la campaneta, oi? Ho remenarem molt sovint perquè volem que l'arròs deixi anar el midó per aconseguir un plus de cremositat. Recomanem tastar-ho a mitja cocció per rectificar-ho de sal si és que cal. Un parell de minuts abans d'acabar, afegirem les castanyes cuites. Les castanyes les vam fer al forn a 200 graus durant 20 o 30 minuts segons la seva mida. Serà el moment d'afegir la mantega. Ho anirem remenant molt bé perquè quedi ben desfeta. Per últim, afegirem l'aigua d'hidratar els ceps. Quan agafi la consistència que ens agradi, no caldrà afegir més. A nosaltres ens agrada molt melós. Com a variant, podeu posar-li una mica de parmesà ratllat per sobre si sou amants del formatge, però així, tal qual, és molt i molt bo. No hi ha res com cuinar amb productes de temporada. Aquest arròs de tardor ens va enamorar. La seva cremositat, el seu gust fi, la combinació de les castanyes i la carbassa. Us avisem que hi ha moltes probabilitats de que feu curt. Estem convençuts de que us encantarà. Salut i bon menjar! Si t'ha agradat aquesta recepta i ens vols fer un cop de mà, dona-li un m'agrada al vídeo. I si encara no ho has fet, subscriu-te al nostre canal i activa la campaneta per no perdre't res. I si tens ganes de més, pots tafanejar aquests vídeos que et deixem per aquí.